Well, I think traveling to a Congress for our Congress delegate is something important because they come here to learn, but we also wanted to leave something at the place where we are handling our Congress. And I think this is a very good initiative and activity that the knowledge that we bring here also is further distributed. I value it very high because I think ECTS is a European society that wants to disseminate knowledge, and here it's perfectly aligned with our aims. Apostem pel llegat perquè pensem que és molt important que els congressos deixin una petjada a la ciutadania i que la ciutadania s'aprofiti, diguéssim, d'aquesta saviesa que porten els congressos a la ciutat. Una iniciativa boníssima. Jo no ho havia vist mai i em va semblar perfecta. Crec que apropa molt més a Girona, no? Els ciutadans de Girona que vegin el que es fa a la ciutat. Aquest ha estat un congrés molt important perquè és un congrés internacional que ha vingut gent arreu del món i que la ciutat de Girona, els ciutadans, vegin que es fan aquestes coses a casa nostra, també és molt interessant, molt maco, sí. Com a metge de família em sembla molt important que la població pugui accedir a millorar els seus coneixements sobre la salut. Jo crec que sí que és molt interessant, perquè si no, sempre veus, han fet un congrés de tal cosa i penses, ostres, com que tu no ets especialista, no pots anar-hi. En canvi, d'aquesta manera sempre podríem tenir una oportunitat de conèixer més coses. Ens falta una mica d'aquests temes, de qualsevol tema que sigui interessant, seria bo que ho féssim en extensiu a tothom. Estem molt contents, la valoració és molt positiva perquè hi ha hagut molta bona predisposició dels ciutadans per venir a participar a les xerrades, a participar a la prova de la màquina i estem molt i molt contentes. Catalunya.